Quins passos cal seguir per muntar una petita formatgeria? Hi ha molts controls de seguretat? És factible com a negoci? Una vintena d'alumnes ho han conegut aquest mes en el curs de formatges de la Torre Marimon, celebrat a Caldes de Montbui. En Diego Sánchez té clar per què assisteix a la 12a edició del curs d'elaboració de formatges, un objectiu de millora professional. Sobretot per aprendre coses per aprofitar per al restaurant. Quan faran matós, formatges, iogurts, tot el que sigui aprendre pel restaurant va bé. I és que en Diego és restaurador i té un establiment a Gallifa. Vol fer les postres de forma natural i necessita coneixements. Pel que ell vol, el primer dia d'aquest curs ha estat molt productiu. Hem fet avui la cuajada, que a mi m'interessa molt per posar-la de postre, els mató també, i ara faran el formatge fresc. Al curs hi assisteixen una vintena d'alumnes de diferents nivells i amb diferents objectius. Dos extrems, en Jordi Cabestany, que hi assisteix per saber-ne més, tot i que ara no es dedica a la restauració. M'agrada el tema de l'alimentació, també vull mirar un altre camp, independentment de la cuina, doncs altres camps, i bueno, tot el que sigui alimentació m'interessa. I a l'altra banda, la Marta Roger de Cardedeu, que té una explotació agrària de vaques de llet, de la que penja una petita agrobotiga. Ara volen iniciar un nou negoci perquè veuen oportunitats. I ara volem donar un pas més comercialitzant la llet de l'explotació. Muntem màquines expenedores i estem plantejant la possibilitat d'elaborar també la llet. I per això hem vingut. He vingut a veure quines possibilitats tenim amb la nostra llet i què podem fer. Tot i així, no ve de zero. Jo conec el sector perquè justament tenia formació que ja anava una mica en aquesta línia. El que passa és que aquí trobes en gent que cada dia toca el formatge, cada dia toca la llet, que et parla dels mil problemes que tu pots tenir, que potser en la formació que jo havia tingut no ho havien vist, i és molt útil. Això sí, es volen posar les bases per saber muntar una formatgeria. I normalment en el curs hi venen formatgers que ja estan elaborant o que tenen previst elaborar, també venen restauradors que tenen ganes de saber una mica dels productes que tocaran en el seu restaurant, i llavors també venen botiguers i distribuïdors d'aquests productes, i després venen una altra colla d'aficionats que volen saber més del formatge. I és que fer de nou una formatgeria no és tan difícil com sembla a nivell tècnic. Jo és que la veritat és que no sabia de res, eh? La veritat. I ho veig més fàcil del que pensava, al començament, lo d'avui. Que tampoc és tan complicat això, el tema sanitari i tal, sinó és fer les quatre coses bé i a partir d'allà doncs, bueno, anar treballant, no? Formatge pràctica, sobretot. No? Una de les premisses bàsiques és extremar la higiene des de l'adquisició de la llet fins a tenir el formatge a les mans. Sobretot, cal sentit comú i controlar les temperatures. La llet neta, que té una bona qualitat, que s'han utilitzat mètodes correctes, no és perillosa, ni en cru ni en elaborat. El que sí que és veritat és que hi ha malalties que abans de 2 mesos de maduració, però aquestes malalties pràcticament estan erradicades. Passa que aquí treballem amb una de les cadenes alimentàries més segures del món. I és que a Catalunya hi ha molt control. Sí, la llet és el producte, jo sempre ho dic, que la llet és el producte més controlat, eh? Està molt més controlat que, pues, que el ricachons per Hisenda i tal, però està molt controlat. Aleshores es controla sobretot la bacteriologia, les cèl·lules somàtiques i que no tinguin residus d'antibiòtics o d'inhibidors a la llet. Hi ha molt control, d'una forma excessiva, el que deia el professor, i és real perquè visc en el sector làctic. Tracten la llet com si fos un producte radioactiu i no és així. La llet és el producte que ens ha alimentat tota la vida. Els artesans creuen que els controls són massa estrictes per una petita formatgeria i volen impulsar diferenciar la producció industrial de l'artesanal. El que s'està intentant des de les formatgeries petites és que aquests controls s'adaptin a en aquest tipus d'establiments petits. Vull dir, hi ha molts controls que fins ara es feien igual que com una indústria. I el que s'està treballant dins l'Associació de Formatgers Artesans doncs una mica és que hi hagi un altre sistema, que hi ha les guies de bones pràctiques, que el seguiment és diferent. La formació a Torre Marimon alterna teoria i pràctica d'elaboració, avaluació i controls tècnics, sanitaris i de qualitat. Ens parlen de petits trucos que pots fer servir el dia que et passi això, tot això jo ni ho havia vist, i és molt interessant. El curs ha avançat amb dificultats creixents. Primer la quallada, el tractament més senzill, per acabar amb formatges curats. Dilluns a la tarda, al laboratori, s'ha fet formatge fresc.
tirant molt poquet a poquet no crec que passi res. S'han necessitat 80 litres de llet per fer uns 10 o 12 quilos de formatge. També s'ha hagut d'abocar sal, en concret 800 grams. Aleshores hem pasteuritzat la llet, l'hem portat refrigerada, l'hem mantingut refrigerada i ara l'hem pasteuritzat. L'hem pasteuritzat amb l'objectiu d'higienitzar-la per eliminar les bactèries patògenes i per reduir la càrrega microbiana perquè el formatge tingui una vida útil més llarga. Hem pasteuritzat a 73 graus durant aproximadament 30 segons i hem baixat a 40 graus i allà hem fet la coagulació de la llet. Hem afegit clorur càlcic per ajudar a la coagulació i quall. I allà hem estat aproximadament uns 40 minuts. Una vegada la llet està quallada, el que hem fet és tallar-la amb unes llires, ja has vist el procés allà com es fa, fins a agafar primer un tipus de llira, després una altra, i hem estat allà agitació-repòs durant 20 minuts, mitja hora, fins a agafar el tamany de gra característic. I hem procedit després, ja quan teníem el tamany de gra i la textura adequada, al salat. L'hem afegit un 1% de sal sobre el xerigot, sobre la llet en xerigot, i després el que hem fet és deixar reposar els grans de quallada al fondo, hem eliminat el xerigot i els hem posat en els motllos. Això bàsicament ha estat el procés. Un cop en el motllo, l'objectiu és donar-li forma. L'hem posat en el motllo i en el motllo l'objectiu és donar-li forma. I ara el deixarem al motllo una estona i l'anirem voltejant fins que agafi ja una mica la textura i perdi la humitat ja per posar-ho a la cambra de fred. Això ja seria... Ja es pot consumir. Una vegada estigui en la cambra de fred i agafi una temperatura de 7 graus a l'exterior i 7 graus més o menys en l'interior del producte i a l'exterior, evidentment, ja es pot consumir. Els alumnes han fet pràctiques com aquesta durant tota la setmana. En la sessió programada pel mes de juliol faran un estudi econòmic per crear una formatgeria. Serà l'últim pas d'una formació que Torre Marimon fa des de fa molts anys. Sí, és que està molt bé perquè, clar, aquesta mena de cursos així no la trobes a cap banda, no? No, ni la Generalitat en fa, ni pots trobar ara, per dir-ho així, res que sigui indicat, o sigui, amb el tema de la llet i formatges aquí a Espanya. A Torre Marimon s'organitzen cursos així des de la dècada dels 80. Es podria dir que els que estan fent formatges han passat el 80% per aquí. Tot i així, des de l'any passat, amb la creació de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries, Torre Marimon ha donat un nou impuls a la seva tasca. L'IRTA té com a objectiu impulsar la investigació i el desenvolupament sostenible del camp, però en les mateixes instal·lacions també es fa formació com aquesta. Els alumnes han pagat 210 euros per 6 dies de formació a jornada completa, 48 hores en total, un preu que donen per ben invertit si els serveix per donar un primer pas i fer una formatgeria.